5 de desembre 2016, aigua amarga. Avui estem a 5 de desembre 2016. Me podria dir vostè el seu nom i apellits i contar-me un poc la història de la seva família? Por supuesto. Bueno, me llamo Juan Esteve. En valencià, ha de ser en valencià. Me quieren Juan Esteve Fernández. Natural del barrio San Gabriel. De quin any va néixer vostè? En quin any va néixer vostè? Vaig néixer en el 45. 4 del 2 del 45. Molt bé. I me podria dir el nom dels seus pares? Mon pare, Manuel Esteve Caratala. I ma mare, Isabel Fernández Gómez. Digue'm, torna'm a dir el nom dels seus pares, per favor. A mon pare li quedaven Manuel Esteve Caratala. I a ma mare, Isabel Fernández Gómez. D'on eren ells? Mon pare era de Bacarot, natural de Bacarot. I ma mare, natural de Benejúzar. Se'n recorda de l'any de naixement d'ells? No, això sí que... I el nom dels abuelos? El nom dels abuelos? El nom dels abuelos, uno era Juan y el otro Vicente.
Qui no era el de part de son pare? Vicente, el de ma mare, i Juan, el de mi pare. I les abueles? Les abueles... Que jo he escrit els noms. Ja, bueno, si se'n recorda, tampoc passa res. 100 i no sé quants homes a la volta i n'ha sabut només que un o dos. Bueno, a lo millor es coneixien per algun apodo. No, un pare, l'únic que tenia, m'abuelo, el pare de pare, era botiguera. I me va dir que tenien algo que veure en que eren els primers que van anar... Sí. M'ho podria explicar això, què és el que volia que... Eren com els primers moraors, la família botiguera era els primers moraors de lo que era Bacaró. Que d'ells on provenien? Ells, pues, de Bacaró. De Bacarot. I els seus anteriors Això ja sí que ja no... Jo, de l'arbre... però venien d'Alacant o...? No, eren tots de camp. Eren tots la botiguera, la finca, la botiguera, això va de generacions a generacions. On està situada la finca La Botiguera? Aquí en Bacarot, enfront mateixa dels andalusos, dels restaurants andalusos. Sí. Encara està la finca? Sí. I això formava part del terme d'Alacant, no? Això, home, Bacarot és d'Alacant. I vostè on va néixer? Va néixer allí o...? Jo vaig néixer en Sant Gabriel. Sant Gabriel. Barrio Sant Gabriel. Perquè ja mon pare se va casar-se, després de la guerra, se va casar en guerra, però després de la guerra se'n va anar al barri Sant Gabriel. Ja, sí. I allí vaig néixer. I vostè on va aprendre a parlar en valencià? En casa o al carrer? Treballant. Son pare amb vostè parlava valencià? Res. Mon pare mai ha parlat, perquè al no ser valenciana, ma mare pues no va parlar mai. En casa? En casa. Però era la seva llengua? O sigui... Sí, la de mon pare sí. Mon pare, com tots, sabia també el castellà. Sí. I on treballava vostè? Jo treballava sempre, des de molt xiquico, no ha conegut altra cosa que la construcció. Expliquem una miqueta en què consistia la faena, si era Bueno, construir en el poble o en cases o... La faena era pues, en tot, perquè treballava a lo primer que vaig començar a treballar era un mestre com aquell que diu, de barri, i el mateix feia un piset que és una reforma a les mantens, que ho tocava tot. Per quina zona de... La zona de Sant Gabriel, de Bacaró, de Berrua, Florida, sempre a prop, sempre proper de casa. I diu que vostè va aprendre el valencià treballant, però en els homes... En uns i en altres, en valencians. Qui recorda vostè alguns noms o...? El tio Manolico, que era natural de Torrellano, la seva família, el seu fill, el seu nebot, el seu germà, altres, el fill era mecànic. I que era mestre d'obres. El tio Manolico era mestre d'obres? El tio Manolico era l'encarregat d'Ullos, que era el mestre d'obres. I qui més coneixia? En qui més treballava que foren valencians? Tots els que havien, eren d'aquí de la província, tots parlaven valencià.
jo uno sentir l'altre i de més, ja està. I en el seu barri se'n parlava? Havia gent que... En el meu barrio en havien, com en tots els puestos, en havien d'Amèrica, de Xina i de tots els puestos, menys del barri del Río. Quan vostè era menor. Famílies, els mateixos. I en Alacant, el que era Alacant... Bueno, a Alacant, pues, han treballat, perquè després jo ja he treballat en Alacant. Jo ja de 7 anys ja vaig començar a treballar en Alacant, Sí. en un mestre que era arquitecte. Era d'Alacant, ell? Ell era d'Alacant, don Antonio González Ramos. Jo li pregunto si allí en Alacant, el que era Alacant, quan vostè era menut se sentia parlar gent en valencià. Si era gent major, si era gent jove. Com en tots els puestos, ans menys, perquè abans hi havia menys fugida de tots els puestos que buscaven les capitals, no? Però no és com ara, que ara per trobar un valencià en Alacant, pues no sé, tens que posar-te en una esquina i dir, el que siga valencià que se pare, saps? Ja. Que parli valencià que se pare. No, Així anem. jo el que me referia, clar, quan vostè diu que el va prendre les persones que treballaven eren... Si ha estat de chiquico, ha estat de 7 anys, des de 11 a 17, són 6 anys, ha estat sempre en valencians treballant. La quadrilla sempre la mateixa. I si anaves a l'altre puesto, era la casa de camp i eren valencians. En fi, en 6 anys jo ja parlava valencià normal. Vostè, en quin any va néixer? No sé si m'ho havia dit abans o... En quin any va néixer vostè? En el 45. En el 45. I com estava organitzada la quadrilla? Qui era el que manava o com... De fet, sempre havia un encarregat, que era el que estava en el més gros, l'obra més gros, més fort. I després hi havia una quadrilla que era el que anava darrere d'altres per acabar. I en aquesta quadrilla érem 3, 2 oficials de primera i jo, que era el pastador entonces. Entonces era pastador, era de tot menos l'oficial, ¿entens? I clar, als 17 anys ja les 2 persones me van ensenyar a mi. I com passava uno de ser, per exemple, el pastador a tenir una altra posició? Entonces havia, no és igual que avui, que ja fa molts anys, va passar el següent, que ara comença a vindre gent de tots els puestos i tot el món era oficial de primera. Tot el món era oficial de primera i no sabia ni no sé, un llegó per omplir un calaix, entens? Però eren oficials. Abans no, antigament, quan jo vaig a començar a treballar, pues, havia peons, havia pastadors, havia ajudants, existia oficial de segona i oficial de primera. I això era la quadrilla. Un peó, un pastador, ja no me'n recordo. En un sol és que era suficient en una quadrilla? O d'alguna cosa tenia que haver més d'un? Sempre, en una quadrilla sempre havia un oficial de primera, un oficial de segona, un ajudant, un pastador i un peó. Se componia de 4 individus. En este cas, la quadrilla que jo anava eren 2 oficials de primera. Podria dir els noms, si se'n recorda? Noms Paco i Emilio i Paco. Més no puc dir, perquè... De Torrellano també? No,
un era del barri Sant Gabriel, apodat el Matola, i l'altre era de Santa Cruz, el barri Santa Cruz d'Alacant, Sí. i després tenia un puesto de plátanos, la dona. En fi, eren dos oficials de primera acabats, rematats. Els oficials de primera, què és el que feien exactament? Quina era la seva funció? Tot. Un oficial de primera d'entonces era a començar una casa, un pis, el que fora, i acabar-la. De tot. Sabien fer de tot. I se treballava en planos antiguament o sense... Aquestes cases antigues del Camp d'Elx. Se treballava en planos, però clar, no és igual el plano d'una caseta de planta baixa que són 2 ratlles, m'entens? Que allí, res, en 2 ratlles fes una casa. No és igual que en un edifici d'estos, pues, avui per fer un edifici no molt gran, pues existeixen 10 planos. Jo, per exemple, aquestes cases antigues del Camp d'Elx, que allà en Torrellano he vist que estan orientats d'una manera, que tenen una porxada i tot això, es fan totes igual? No, totes igual no. Cada uno, pues... És que vas per el Camp d'Elx i te dona la impressió de que les casetes tenen el corral darrere... Com eren les més antigues que se veien? És que N'hi ha de molts tipus, no? les cases sempre se componien de l'habitatge i un corral. Orientat a allò, uns a ponent, altres a llevant i altres a llebeig, m'entens? Segur com volies la ubicació de la casa. És una casa de camp, pues, quasi sempre se feia mirant a llevant. El per què? Pues no ho sé. Algo se m'entén. No sé. I quines parts tenia la casa? Si tenia una habitació més gran o... No, abans les cases se feien una entrada amplíssima que era un menjador, entrar i tot. Allí se feia el foc? I 3 habitacions, 2 habitacions a un costat i una a una altra, el bany sempre el corral i la cuina. I dalt havia alguna cosa? Dalt, sí, havia potser fent alguna cosa, un alcanfor, una cosa... L'alcanfor què era? Sí, una cambra, se diu, una cambra, però ja el pis ja no, i el piset ja entonces començaven les feixes aquelles, ja alguns volien piset en pis, saps? I ja se repartia entre baix i dalt, ja se repartia tot. On feien el foc per guisar? El foc feien la cuina, perquè les cuines d'entonces no eren com avui de gas butano i elèctriques. Estaven, això, encendre foc. Fins inclús algunes tenien un forn dins, acoplat. Altres cases de camp se feien, jo n'he fet alguns, a més, a una tia, a una germana de mon pare li vaig fer un forn fora. On vivia? També en Bacarot? Vivia en Torrellano. La meva tia era seva. Què tenia? Tenia 18 anys. I anava recient, me havia sacat recient el permís d'armes i tal, i clar, com vivia en el camp, anava per allí pegant voltes a caçar. Diu, Juanito, tu me faries això? Pues clar, tia, això ho usava. No n'havia fet mai ningú. Diu, pues clar, li faig un forn. Li faig un forn i li faig un monigote com siga.
banc i de pedra li tanca el forn. I després se'l forra de reflectari. I res, li vaig fer un forn d'això de categoria, però de categoria, no hi ha fet mai ningú. Jo vaig veure en canyes, li vaig fer tota la volta. I després anava en terra, al gep de terra, fent-li la volta añadint les pedres sobre les canyes i tal i això, fins a tancar-lo. Entens? Allò preciós, allò que havia... Era soles al gep i terra, no? Al gep i terra. I el reflectari igual, al gep i terra. Xapat en el gep i terra. Vostè va començar com a peó o com a pastador? Com a peó, als 11 anys no sabia el que era un... I qui era el que s'encarregava d'ensenyar-li? Tots o...? Home, els oficials... La primera és que jo he tingut molta idea, massa idea. I ja dic jo, a pensar jo tinc que estar tota la vida aquí arrimant i eixe me xiga l'altre. No, aquí hi ha que ensenyar-se batxillat, m'entens? I vam anar jo. I de fet, que als 7 anys ja m'anava jo. Què va passar de peó a quin... No, de peó vaig passar a pastador. Havia que anar saltant escalafó. Com a peó, quines ferramentes... Pues la pala i la batidera i el cabàs. Com? La pala? La pala, sí. La batidera, el llegó sí. I el cabàs. El cabàs. I ja després com a pastador... Una pastera de madera que media 1 metro, 1,20 per 15 centímetres d'alta i d'ample que tindria uns 60. I li tirava hasta 5 calderetes d'aigua. I vinga el jet. I allà estava mitja hora sacant el jet de la pastera eixa per anar-se als oficials per estendre. El gep sol no utilitzaven cement en aquella època? A lluir. Abans se feia 2 classes de lluïts. Abans s'estilava el blanc llevat. Però primer havia que preparar l'habitació o l'habitatge per donar-li el fi. Entonces se ve. Havia un algeps moreno. Que entonces el algeps moreno era deixar les mans a la pastera, perquè tot era grança i tot era, no és que avui de refinat. I després era a rascar-lo. Va deixar l'enlluït ben parell. En què se rascava? Se rascava la mateixa llana. La mateixa llana. Ja no. Tiraves al revés, perquè contra més ample fora la cosa, la ferramenta, menys clots feia. I així anar fins als 17 anys. L'algep el feien aquí en Alacant o en Elx? El fet per aquí, per Sant Vicent, per ahí. Allí estava la carrera. Després per aquí, per Afores, no sé, per aquí tal, per Novelda, per aquí també hi havia una calera, en fi. Venia l'algeps en primer en uns cabassos de goma que pesaven de 150 quilos, uns cabassos grandíssims. I després venien en sacs de jute, uns sacs, també pareixien botifarres, ja no hi havia quilos. I quan venia recient sacat el forn, allò cremava
era molt dur. El treball d'obrer en la fecha que jo vaig començar era duríssim. No és com avui. Avui, clar, Les parets es feien de pedres o de... Perquè jo he vist... les parets eren de pedra de 40 d'ample. Eren totes les cases de paret de pedra. I d'on portaven la pedra? Home, la pedra en l'argamassa. L'argamassa se compon d'arena i carn viva. La pagaven i això ja feia, en l'arena se feia una massa i se quedava bastant bé. Va començar el cement, saps? I el cement, clar, li va sacar tot, li va sacar tota la massa, ja no se va. De pastor a què va passar? De pastor ja vaig passar a oficial de segona. I ahí ja... De ajudant, que era el que li perteneixia, ja no vaig passar. Ja vaig passar a oficial de segona. Quina edat tenien? Jo de 7 anys. I això li donaven algun paper o s'ho dien... Sí. Com se feia això, de passar-lo? S'havia d'apuntar en algun lloc o...? Sí, home, per donar-te de alta, te donaven de alta com a peó, com a ajudant, com a oficial de segona, com a oficial de primera, te donaven de alta en la categoria que tenies. I qui era qui pagava? Qui era el que manejava? Ell pagava el mestre. El mestre. El mestre d'obres, pues, se feien obres i reformes com sempre, per hores, administració, per hores, o a tant, entens? Tant acabat. Entonces, normal que el mestre, pues, si el feia per hores, pues, el mateix tenia que treballar més que treballar menys, però de treballar sempre treballàvem, sempre anàvem bé. Vostè va tenir sempre el mateix mestre d'obres abans de... No, el mestre d'obres, jo vaig estar en el mateix mestre d'obres. El Manolico? Com ha dit que li dien? Ernesto. Ernesto. El primer és Ernesto. I d'on era el...? I després vaig passar a Urios, del barri Sant Gabriel. L'Ernesto d'on era? Era en Bocarat. Bocarat. En Ernesto vaig començar a treballar. Després, ahí vaig tindre algo i el manyaco. I diu, pues no vengas mañana, no vingues més demà, ja no vingues més. I demà tampoc. I jo, ni falta que me fa. Au, i me'n vaig. I el barrio Sant Gabriel vivia a Urios. Tenia l'oficina allí també. I res, vaig estar allí, en ell. Mire, tal. I tu què eres? Pues jo soc ajudant. Tindràs que demostrar, com vull. Perquè l'ajudant ja feia feinetes d'algo, d'alicar, alguna... Entens? Ja tocava alguna ferramenta de mà. I res, i vaig estar en ell fins als 17 anys. Als 17 anys dic, vaig anar un dia a l'oficina i dic, senyor Urios, jo vull més tela. Jo no puc donar-te més diners que en la categoria que tens ja guanyes prou. Diu, amplia-me la categoria, fas-me oficial de segona. Diu, sí, home, en la meva empresa no puja ningú de categoria. Dic, pues ahí sé que vostè. Vale, adéu, i el vaig deixar plantat allí,
en l'oficina. Ja passaré el divendres, no, el dissabte, perquè entonces se treballava dissabte, migdia. Ja passava el dissabte a cobrar. I res, ja me'l vaig deixar. A l'endemà pille la moto, perquè ja tenia una moto. Mon pare se va comprar una bus d'aixes de 45. Bueno, d'aixes res, la botadora, que li dic. I pille la ferramenta, el cavall de la ferramenta, i me'n vaig per Calaca. I veig una obra grandíssima, dic, pues ahí tenen que donar-me feina, segur. I res. I vaig demanar feina i se queda, clar, era un xiquillo, no tenia ni pelo, no tenia ni barba, de 7 anys. I li dic, pregunte, sí, ese señor. Mire usted, yo vengo buscando faena. Dice, ¿y de qué? Digo, yo, de oficial de segunda. Se fa parrer de asustat, l'home. Oficial de segunda. Ja te dic, avui, collera, va un obra. De què busques treball? Pues de oficial. Y res, pues si te faltas. Pero aquell entonces, pues pasé oficial de segunda. Allò ja havia que ser tirar-hi anys en l'obra, perquè hi havia gent major que estava, no sé, 30 anys en l'obra i no havia passat de passar hora. I un xiquillo demanant feina d'oficial de segona. I aquell, clar, se va, no sé, se va assustar, crec. I diu, bueno, pues tindràs que demostrar-me-lo, com usted volia. Dice, quédate ya a treballar. Tinc ahí una escala per fer. Això seria difícil. Entonces se feia de ladrillo. De ladrillo del 3. I jo dic, pues, bé, l'escala que li faig, no hi ha problema. Dic, ala, doncs vinga, vaig a veure. Arques, li diu a un pastor, perquè se feia del geps. I la riu. Arques, aquí com Juan Esteve vas a ser la sombra d'ell. A lo que te mane ell, ahí, treballar en ell. I què te fa falta? Pues me fa falta esto, si tens una esquadra, 2 regles, en fi. Vale, pues, ves ahí al almacén, píllate lo que puedes. Pues, me puge, comience, pille un riscle, saque altures, marque... Què és el riscle? El riscle era una manguereta fineta, com un tapajuntes, però més fi encara, per donar-li la forma a la bóveda, a lo que era la curva de la bóveda. Total, que l'home allí mirant, i jo, res, tras el primer tramo, faig la zanja, i diu, ja m'has demostrat la sort. I des d'ahí ja li vaig fer l'escala i diu el Marcelo, que l'ha encarregat, deixa don Antonio, ho ha dit en sota, González Ramos, i diu, vas a quedarte de oficial de primera. Dic, pues com usted volia. I ja res, oficial de primera, i el de 7 anys el tio Juan, oficial de primera. I demostrant que no havia qui sabera més que jo. I entonces l'arquitecte me diu, el mestre, me diu, hola, Hola. a usted, Juan, no me li falta ensenyar-se els planos.
que si vol vostè, pues 2 o 3 dies a la setmana ve a l'oficina i perd una hora i s'ensenya vostè. I dic, pues això per mi meravellós. I vaig estar en ells, allà a l'oficina, pues un mes. I vaig estudiar i vaig refer, i vaig... Res, que diu, mira, Marcelo s'ha retirat perquè aquest és l'encarregat de l'empresa. 18 anys. Ja dic, és el que jo he fet. Res, que jo... Això és tenir bona traça, no? Des de molt xiquito, i jo m'he retirat. Jo m'he retirat de... Pues, com aquell que diu l'únic encarregat que ha tingut l'empresa. Va acabar l'escala aquella? Me podria explicar com se fa l'escala? L'escala se fa. L'escala se fa, pues, se posa una esquadra, per anar marcant la bóveda, perquè la bóveda ja està traçada en la paret. Entonces, al començar, tu dones compte que això és el quadre de l'escala. I ja comença aquí. Aquí se fa el pitipié, que és lo fort per aguantar l'escala, la bóveda. El pitipié pues, se fa de 4, 5 o 6 escalons. Y això és tot massís. ¿Entens? Y entonces, de aquí del pitipié a la pared, entonces se le dirige la altura que hay de pis a pis. Se saca el nivell de dalt i el de baix. Y se le dona la mitad. Entonces aquí ya comienza, aquí mor el primer tramo. ¿Entens? Entonces hay que contar. Abaixar-te els 10 centímetres perquè puga després anar els escalons, no tropezar en la bóveda, ¿entens? És dir que... I després, en enlaçar la primera en la seva, molt recte, però no molt recte, sempre en una poquilla de curva, saps? Però quan arriba al metro 20 és una curva pronunciada, entens? És una curva pronunciada que és el que fa espenta i no deixa trencar la bóveda. I així, tot és igual. Esta enlaça i l'altra enlaça a la porta central i l'altra igual, i així una sobre l'altra. Això, clar, estos són de formigó i estos són iguals, ¿no? Però aquelles no llevaven esos escalons. Què tenien? Aquelles era una bóveda i l'altra a la porta, ja d'entrar. És a dir, que aquests dos escalons que jo vaig ahir no existien. Era tot un rellano. M'entens? Ja. Ho comprenc. I el que posaven aquí i aquí, això portava fusta o algo? Això era de mármol, ja existia el mármol, també, o xapats de ladrillo. Li pregunto perquè en les cases així més velles tenien com una tireta de fusta. De madera. Sí, de madera. Així se posa una tireta de fusta, aquí xapat i aquí també. Esta igual, després xapat i xapat. Això és, en les cases antigues, xalets d'això de platja,
que és tot pues, a base de ladrillo d'aixer azulet, Sí. mosaic d'aixer, mosaic d'aixer, no sé, artístic, però en els pisos, per terra general, és tot màrmol. Tot màrmol. Lo que passa, esta mateixa té el màrmol tot és igual. La huella i contra huella. Entens? La huella és això. I la contra huella és això. Saps? Son pare de vostè també se dedicava a la construcció o era del camp? Mon pare ha treballat sempre en el camp amb els seus pares, perquè han tingut terres. I després pues, ja se va clavar en la fàbrica de Cros. La fàbrica de Cros estava ahí, en Babel. Ahí. I ahí, hasta que va faltar. Per tant, eren del camp, no? No era de la construcció. Sí, no, Què tenien, armelers? Sí, ells tenien pues, de tot i cosechaven pues, de tot. I tenien finca, clar. Els botigueres... Encara en queden alguns? Encara en queda algú de la família per ahir? Sí, home, clar. Bacarot. Cosins germans meus, cosins prims, tota la família, de la meva edat, són pues, cosins prims, cosins germans i més vells i més joves, ja pues, fills d'altra rama, entens? Bueno, pues, Pues no és llarga. moltíssimes gràcies per la seva amabilitat. El que fas a falta.